Una de les limitacions principals que crec que quan arribem és, hòstia, què collons és tot això, de què m'està parlant la interventora, totes aquestes paraulotes que aprens quan et fiques a la institució que són molt diferents i al final una de les coses que no hem d'oblidar quan entrem en una institució és que la lluita, les reivindicacions, les grans idees i tot plegat al final es forgen als carrers, als llocs de treballs, als espais d'oci i tot això s'ha d'utilitzar en certa manera políticament per tal d'articular un debat en favor de la classe treballadora. I aquesta alteritat, no només de la institució, s'ha de tenir molt en compte quan comencem a parlar de les limitacions que tenim a les institucions, com per exemple els ajuntaments que estem parlant aquí. És per això que considero com a partit polític o com a candidatura o com ho vulguem dir que és la CUP, primer de tot hem de tenir una base social que sàpiga quins eixos té a la seva disposició. Hem de treballar molt de base abans de començar-nos a plantejar si entrem o no a govern, si ens presentem a les eleccions o qualsevol cosa d'aquestes. I aquesta base social, com deia la Sue abans, no només es tracta de quin gruix tens a la teva assemblea local, sinó, ostres, potser tinc una PA, potser tinc, no ho sé, qualsevol altra associació, ja sigui cultural, ja sigui de tipus de cooperativa energètica o de cures o el que sigui. I poder fer aquest debat de base per veure quins eixos després tu com a institució hi pots incidir i de quina manera hi pots incidir realísticament. Però sí que has de tenir en tots aquests debats de si entres o no entres, què estàs disposat a acceptar i en què et veus en cor en lluitar. Hi ha moltíssimes coses que ens pot escapar en el dia a dia, de molta gestió. La institució aquesta, l'Ajuntament, encara que ens pugui semblar una cosa petita, és un monstre que t'acaba engolint i llavors has d'intentar una mica sempre com tocar sempre de peus a terra i tenir presents per què som on som. I precisament en aquesta idea de saber per què som on som hem de tenir molt treballats aquests eixos i saber per què estàs ficat allà a la gola del llop. Sí, i has de tenir aquesta feina feta i llavors establir en quins objectius t'estàs presentant. I això és el que deia de ser cautelosos també quan, per exemple, ens presentàvem l'any 2019, tenies tot un programa marc i llavors tenies les grans propostes estrelles, però és això, potser al teu poble aquesta gran proposta estrella no té gaire sentit. Per exemple, remunicipalitzar l'aigua, cap allà tenim la sort que sempre ha sigut pública i tenim una gestió directa, però potser al poble X potser no li interessa remunicipalitzar l'aigua perquè el contracte caduca en no sé quin any i intentar anul·lar-lo et suposaria certes factures a nivell pressupostaris que potser no t'ho pots permetre o potser, com han dit les companyes de Mediona, potser prioritzes altres coses. Al final és tenir treballats certs conceptes a nivell ideològic i veure que potser hi ha uns eixos que t'interessen, d'altres que no. També això és molt important, en aquest joc nosaltres ens hi hem trobat aquest 2019, en el joc aquest d'entrar o no a govern i per què t'hi estàs proposant entrar al govern, perquè al final l'Ajuntament, encara que ens ho pugui semblar des de fora, quan entres a dins veus que no és una eina màgica ni res per l'estil, sinó que és una màquina que almenys a capellades molt raquítica, amb un múscul bastant pobre i que pot arribar a ser molt frustrant per totes aquelles gestions, aquelles burocratitzacions que et fiquen sempre per davant i al final l'Ajuntament no és la solució de tots els mals, però sí que pot servir de palanca de canvi d'algunes facetes. Ja és possible que potser aquests canvis no suposaran uns canvis allò brutals, revolucionaris o com ho vulguem dir, però almenys si anem acompanyades d'aquesta feina de base de carrer i amb una consciència col·lectiva potser sí que podrem arribar a transformar una mica el nostre municipi. I per tant aquesta institució, més que ser l'eina transformadora principal, és simplement pot tenir un caràcter d'ajuda a aquestes lluites que potser sí que arriben a fer un canvi important. Llavors el meu consell principal és no us presenteu perquè s'ha de fer o per cap cosa així, sinó perquè heu
traçat uns objectius concrets, realistes, que tenen sentit en el vostre municipi i amb aquests objectius pugueu anar després a parlar amb els altres partits polítics i dir mireu, aquestes són les nostres línies vermelles, mireu, això és el que volem fer en aquesta legislatura, anem a pactar això, perquè una cosa quan nosaltres a Capellades governem amb Esquerra Republicana i el primer que vam fer, i crec que és de les millors coses que hem fet a la legislatura, és no anar a dir quina regidoria agafarà aquest, quina regidoria agafarà l'altre, encara que hi ha papers que importen, papers de l'AUCA que importen, com el d'alcalde, que al final t'ajuda en moltes coses, que això és un altre tema a part, però al final quina regidoria exacta i tal potser no importa tant, el que importa és què estem disposats plegats, nosaltres com a CUP, vosaltres com a Esquerra Republicana, que estem disposats a tirar endavant. I si alguna d'aquestes línies realment es bloquegen pel que sigui perquè no hi ha la voluntat d'acció, doncs trenquem el govern. I al final amb aquest pacte el que has d'avaluar és si, sabent que potser menjaré alguns gripaus, sabent que moltes vegades parlaré amb la paret, valdrà la pena? És a dir, tindré tot això en contra, però com a mínim podré fer això, això i això, que des de la base, des de l'assemblea, des d'aquesta associació ens havien dit que era vital poder fer aquesta legislatura. Si et val la pena, endavant. Per tant, el que deia és que s'ha de tocar molt de peus a terra quan parlem de transformació des dels municipis. En el debat anterior ja s'han parlat d'algunes limitacions, de la burocratització que hi ha i per això s'han d'establir els punts clars de la legislatura i al final els ajuntaments tenen la història que tenen, vull dir, són l'últim, com han dit, crec que el Nana ho ha dit en el debat anterior, són l'últim esgraó d'aquesta burocràcia que al final vol mantenir l'estatus quo, per tant s'ha de ser clars quan es parla de transformació i quines possibilitats tenim i tenim uns objectius molt clars perquè al final aquí no saltarem el Palau d'Hivern, malgrat ens molaria. I per la meva banda, per exemple, em fa especial il·lusió el que segurament era el meu principal repte des de joventut, que era obrir l'Espai Jove, que és una demanda històrica que teníem a Capellades i que des de la CUP ho portem perseguint des de temps prehistòrics. Però bé, llavors també t'ho planteges que aquest és el meu objectiu principal com a joventut, el d'obrir l'Espai Jove i penses, això és revolucionari realment, vull dir, estic fent aquí de llonsis perquè també hi ha altres ajuntaments que tenen l'Espai Jove i que mana Convergència, no? Vull dir que tampoc és que sigui algo revolucionari. I dius, no ho és, però potser sí que pot tenir repercussions, sí que pots crear-ho d'una certa manera que es creïn dinàmiques per tal que es puguin vehicular certs debats, certes repercussions que involucrin en el jovent. Aleshores, no és revolucionari, però sí que pot ser una eina enfocada en aquesta transformació que des de la CUP volem vehicular. Per tant, potser no es tracta de fer propostes enormes, però sí que el que es tracta és d'intentar fer que l'Ajuntament estigui a la disposició del poble i que tingui eines per a la transformació. I si has d'aconseguir que aquesta institució cada vegada estigui menys d'esquenes al poble i tens una base sòlida a nivell social des del carrer, aleshores amb aquesta tenalla carrer-ajuntament sí que pots realment, malgrat totes les limitacions, sí que pots realment establir eines i dinàmiques transformadores. El contacte amb l'assemblea és vital en tot això, perquè al final són els que ens fiquen una mica de peus a terra. Ja us he dit que quan entres en un ajuntament se't menja molt i llavors és una manera que et diguin està molt bé que m'expliques aquesta cosa de la gestió que t'està preocupant tant i tal, però a nosaltres el que ens interessen és X i Z. Llavors també et recorda aquests eixos que havies debatut abans de presentar-te i et recorda per què vas acceptar entrar a la gola del llop una mica. I al final també des de l'assemblea local o des dels espais que siguin aquests de l'esquerra independentista el que s'aconsegueix fer és que siguin una palanca de nous debats que s'escapen de la institució, com ja he comentat. I és que al final els regidors
tenim un paper bastant circumstancial, vull dir, entrem un any, sortirem un altre any, però hem d'aconseguir que aquest moviment no sigui excessivament dependent que uns regidors o altres estiguin a la institució, sinó que entre totes ho hem d'aconseguir fer la política.